Hola a tots i a totes, com esteu? Espero que molt bé. Avui parlarem del tema de la formació del lèxic en valencià. Entre els recursos de què disposa una llengua per a formar paraules noves sense recórrer a altres llengües, podem destacar l'habilitació, la derivació i la composició. Avui estudiarem l'habilitació. Amb l'habilitació donem a un mot determinat una categoria gramatical diferent de la que tenia inicialment, de manera que adquireix un valor semàntic nou. Un exemple molt clar és el mot rosa, originàriament un substantiu referit a una flor que per extensió passa a indicar també el color d'aquesta flor. És en aquesta accepció que comença a tenir valor d'adjectiu. És el cas de quan parlem d'una camisa de color rosa. Per a l'habilitació podem, en primer lloc, utilitzar noms propis que s'habiliten com a noms comuns. És el cas d'un nom de persona, com Magdalena, que és el nom d'un personatge bíblic, que s'ha habilitat com a nom comú, per a definir Magdalena com un pastís. També noms de lloc i gentilicis que s'habiliten com a noms comuns, és el cas de Marató, que és una població de l'antiga Grècia, i ara utilitzem la paraula marató per a definir una carrera. També podem agafar noms d'empreses, marques, models, noms comercials o sigles i habilitar-les com a noms comuns. És el cas de Celo, que és una marca de cinta adhesiva i actualment per extensió el Celo defineix qualsevol tipus de cinta adhesiva. En segon lloc, tenim noms comuns que s'habiliten com a adjectius. Alguns substantius, especialment els susceptibles d'indicar color en aposició a un altre substantiu, esdevenen adjectius que, a còpia d'usar-los, tendeixen a adquirir flexió. Per exemple, quan diem unes camises violeta, uns cabells castanys, la premsa rosa. També podem habilitar adjectius com a substantius. Aquest fenomen es produeix molt sovint per el·lipsi del nom determinat. Un exemple és la ciutat capital. Normalment llevem la paraula, el mot ciutat, i l'adjectiu capital s'habilita com a substantiu i diem la capital. També els intermitents, en realitat és els llums intermitents. O una circular, que es refereix a una carta circular. També de vegades es tracta d'un nom de lloc o un gentilici, com és el cas d'un canari, referint-se a un ocell canari. També hi ha casos d'alguns gentilicis que podem emprar-se familiarment com a substantiu o adjectius en un to pejoratiu, com per exemple un bohemi, indicant que és un artista de vida precària i desordenada. Finalment, cal dir que en el llenguatge col·loquial els numerals també s'utilitzen de vegades com a noms, de manera que es deixa sobreentès algun concepte segons el context. Per exemple, si parlem d'un 600, estem referint-se a un model de cotxe. En el camp semàntic de qualsevol esport són molt habituals els neologismes i un dels procediments més usats per a crear-ne és l'habilitació. És el cas de quan parlem de l'11 inicial en un equip de futbol, un triple o dobles en basquetbol, etc. La concordança dels adjectius en els noms habilitats com a adjectius mantenen el gènere originari i generalment no canvien de nombre. Per exemple,
diem la ciutat dormitori o les ciutats dormitori. L'adjectiu manté el gènere i no canvia de nombre. Un altre cas, les hores punta, el camió cisterna, els camions cisterna, etc. L'àmbit dels colors és especialment productiu a l'hora d'habilitar noms com a adjectius. Com que l'escala cromàtica és molt àmplia i difusa, l'ús de noms ajuda a afilar més prim i també abunden els sintagmes que inclouen un color i un nom. És el cas de verd poma, verd pistatxo, verd oliva, i tant en un cas com en l'altre no hi ha concordança amb el nom. Diem uns llençols turquesa, uns pantalons blau cel o una camisa carabassa. I fins ací el tema de formació del lèxic utilitzant l'habilitació. Pròximament parlarem de la derivació i la composició. Moltes gràcies.